En el marc de la celebració de la 5a Fira Internacional de Puntes, organitzada pel Museu d'Arenys de Mar, la sala d'exposicions del Centre Cultural Calissai ha acollit les Fades de la Comtessa Ermessenda, un recull dels treballs realitzats per les puntaires de Girona al llarg dels seus 25 anys d'història que connecten amb les puntes amb un llenguatge més actualitzat. El nom de l'exposició ve donat de la proposta presentada a Girona Temps de Flors l'any 2019, on van dur a terme una instal·lació per mostrar la vegetació i naturalesa de la vall del monestir de Sant Daniel, fundat per la comtessa Ermessenda. Amb aquesta proposta es representa el lligam de la tradició històrica, les creences populars, l'art floral i la tradició artesanal amb puntes de coixí. A part de Temps de Flors, hi podreu veure obres fetes per l'exposició del nostre aniversari, que va ser una exposició internacional a la qual hi van participar 12 països, i a part de nosaltres mateixes, diríem, moltíssimes obres. I altres treballs que veureu en aquesta exposició són obres premiades que han participat en concursos a Andorra, Escaldes-Engordany, o l'Organització Internacional de les Puntes, o a la Capital Cultural Europea, una col·lecció de joies de diferents puntaires que fa temps que fan peces molt úniques, amb or, amb plata i també amb fils de lli, de cotó o fils metàl·lics. Puntaires de Girona té actualment més de 300 sòcies i entre elles una gran diversitat. Treballen per millorar les puntes i per ajudar les puntaires a fer treballs de qualitat. Som una associació que vàrem néixer fa 25 anys, justament l'any 2021 vàrem celebrar els 25 anys, i n'estem molt orgulloses. Vàrem néixer per millorar les puntes, per sortir una mica de la tradició, per sortir una mica del patró repetitiu i fer cursos perquè les puntaires tinguessin més recursos per treballar d'una manera més lliure i més artística amb les puntes de coixí. Som un grup. Dintre de puntaires de Girona hi ha puntaires molt tradicionals. Nosaltres diguem que tenim com dues ànimes. Tenim una ànima tradicional clàssica que és encantadora i que dona resultats fabulosos de peces molt boniques, però tenim un grup de gent que prefereix fer les seves pròpies obres, fer un dibuix, posar-se al coixí, improvisar, i això és la punta contemporània i és tot una cosa diferent, no té gaire res a veure. En aquesta exposició podeu veure sobretot obres d'aquest vessant més artístic de les puntaires de Girona. Tant el que fem a Temps de Flors, el que fem amb d'altres manifestacions artístiques que participem, per exemple a Lluernia d'Olot, són puntes contemporànies. El que ens hem proposat és trencar esquemes i sortir de la capsa, sortir de la calaixera i del mocadoret i fer coses que realment ens permetin expressar-nos artísticament tal com cadascú senti. I el resultat és el que veieu en aquesta exposició. L'Associació de Puntaires de Girona participa en exposicions, concursos, revistes, xerrades, tallers i també grans instal·lacions, com és el cas de la seva participació a Girona Temps de Flors, que treballen conjuntament amb l'Escola Llotja de Barcelona, col·laboració que va néixer quan aquests van engegar de nou la titulació oficial de brodats i puntes artístiques. Si veniu aquí a l'exposició podreu veure les pomeres de l'any 2017, el racó de pensar, una mostra del racó de pensar del 2018, les fades de l'Ermessenda del monestir de Sant Daniel del 2019. El 2020 teníem també una instal·lació preparada, però la vam haver d'anul·lar pel Covid, i la vam instal·lar l'any passat, el 2021, una mica diferent del que havíem pensat, perquè es tenia que fer tot exterior, però també aquí teniu una petita mostra, i aquest any ja estem acabant la feina per Temps de Flors del 2022, que serà el Laberint. Puntaires de Girona fa anys que ens sorprèn amb propostes innovadores i creatives amb les puntes de coixí. El més important de la nostra entitat, el que ens mou d'alguna manera dintre d'aquestes puntes contemporànies, és que siguin treballs col·laboratius. Nosaltres volem que tothom qui en tingui ganes hi pugui participar. Potser persones que no tindran la iniciativa de fer-se un dibuix, però si poden treballar en aquesta obra que algú més ha dibuixat, hi col·laboren. I per tant, d'aquestes obres de Temps de Flors,
Algun any hi han participat 50 persones, algun altre 80, 90... Són treballs molt col·laboratius. El repte de l'equip de disseny és que cada any hi pugui participar tothom i per tant, posar dintre del projecte peces més expertes i peces més simples, que les pugui fer qualsevol. Per tant, són treballs fets amb moltíssimes mans i per això és pel que som conegudes arreu del món, perquè hem fet articles en revistes internacionals i arreu del món se'ns coneix per fer treballs col·laboratius, bàsicament. I n'estem molt orgulloses, francament. Pensem que aquest és un bon camí, alhora que fomentar tot el vessant artístic de les puntes de coixí, que si veieu aquesta exposició veureu que no té res a veure amb els mocadors que estem acostumades o que l'esquema mental quan parlem de puntes ens dona un mocador, una calaixera amb les puntes de l'àvia. Això és un treball molt diferent. L'Associació de Puntaires de Girona ha estat també una de les convidades a la 5a Fira Internacional de Puntes, celebrada els dies 22, 23 i 24 d'abril, on s'ha pogut gaudir d'exposicions, tallers, cursos i parades, totes elles relacionades amb el món de les puntes de coixí.